jo penso que és el tema central de l'àlbum, l'amistat, no? Sí, home, sí. I després el fet aquest del somriure, perquè d'alguna manera el conte va començar amb aquesta idea, no? Sí. De que hi hagués un somriure com un desllorigador, no? De la història. Perquè el somriure és aquell moment que quan rius facilites que les coses canviïn. La cosa contagiosa, no? I de fet ara el conte és el que acaba passant, és a dir, que hi ha un moment que riuen, i quan riuen les coses canvien radicalment, no? Jo saps què passa? Estava molt interessat en parlar de com a vegades trobes algú i no t'agrada o sospites alguna cosa o no sé què, i acaba sent molt amic d'aquella persona, quan al principi la cosa no ha funcionat. A mi em passa molt això, I a mi. I això ho volia explicar en el món dels nens, no? Aixecar un mur per evitar l'altre. A més és que jo ho he fet, això. O sigui, ho he fet, però literalment, en petita escala, perquè em recordo a l'escola que teníem els pupitres, no?, de dos seients. Sí. Llavors jo tenia molt clar quin era el meu espai, quin era l'espai de l'altre. Jo estava molt paranoic, ja saps què feia? Segons com posava barreres, no? Jo posava barreres. Una de les barreres que posava eren llibres. Posava llibres així, per separar... Però pensava que el raro era jo. No, per separar l'espai. O bé aquells estuixos que teníem de colors, oberts així, saps? Per delimitar el meu espai, no? I després això, no? Que un bon dia cau el mur, cau el plomier, cau el llibre i descobreixes l'altre, no? I resulta que va i t'agrada. Però saps el que més m'ha agradat de tenir la Duna i el Lluc? Que no hem tingut aquella discussió típica de qui és el protagonista, un nen o una nena, saps? Aquests caràcters els hem definit molt en base a les accions. Mai hem dit, la Duna és una nena amable... No hem dit res. O sigui, és la pròpia història qui t'ho explica. I estic molt convençut, no?, que els lectors ho fan sempre, aquest procés d'identificació, i que poden triar, no? Soc més Duna, soc més Lluc, i m'ha agradat. I a més mostrar com dues persones tan diferents, en realitat, es poden acabar entenent perfectament, no? Hi ha algun nom, tio, que es diu en Garcia? Ostres, quan parlàvem allò de les taules, compartir taules amb els companys de l'escola, jo tenia un company de taula que es deia Garcia, era doble Garcia. Sí, n'he conegut algun. Sí. No, però a més, o sigui, tots hem compartit aula, treball, el que sigui, amb algú que es diu Garcia. Si abans hem parlat del somriure com a desllorigador, no? Però també el dibuix ho és, no?, en aquest cas, perquè és ja farem aquí, avançarem la història, però hi ha un moment en el que en Lluc dibuixa la Duna i això fa que la història faci un pas més endavant, no? Llavors jo crec que està bé, no?, agafar també aquesta idea del dibuix com a manera també d'apropar-nos als altres, no? I bé, no sé, ganes de veure què diuen els lectors, què fan, saps? M'agrada molt allò que fan els nens que em venen i diuen jo sóc el Lluc, saps? M'agrada moltíssim, perquè és un punt que els adults no tenen.